N'hi ha una altra fórmula que és un grup de periodistes, de professionals de cada un dels països vol editar Le Monde Diplomatique i trau una revista independent en el nom de Le Monde Diplomatique i agafa i hi ha un acord en el qual el 80% del 70-80% té que vindre de França i la resta s'incorpora com a producció pròpia per a donar-li un caire de cada un dels països on està. En aquests moments hi ha 63 edicions internacionals i n'hi ha una com en Esperanto que només està en internet. Però nosaltres, per exemple, l'edició a Espanya és una edició que funciona de la següent manera. N'hi ha un percentatge de la societat nostra que és de Le Monde Diplomatique França i l'altre, que és un 34%, que és una figura jurídica a França que es diu la minoria bloqueante. És a dir, però això en Espanya no existeix. En Espanya la democràcia de capitales és el que tiene el 51% manda. A França el 34% diu vostè no pot fer, el que passa és que n'hi ha acords, pactes entre cavallers, per dir-ho d'alguna forma, i la resta és capital posat per una sèrie de persones que estaven disposades a que Le Monde Diplomatique en Espanya funcionara des d'un punt de vista independent dels grans mitjans de comunicació i de les grans fortunes. Aleshores van posar els diners i els ingressos que tenim són venda en quiosco, subscripcions i publicitat. La publicitat és molt difícil veure-la i si tu analitzes les planes del món diplomàtic veuràs institucionalment alguna publicitat, inclús d'institucions que estan en mans del PP, però que tenen a veure que això queda una cosa democràtica i tal, traure publicitat, i també traiem alguns ingressos de fer activitats paral·leles, com poden ser exposicions. L'any passat vam fer una exposició que es deia Globalització i fractures, cicles de conferències, etc., i per a la qual hem creat una fundació que es diu Fundació Mondiplo, però que això ja funciona com una fundació, no funciona com un diplomàtic. El periòdic exactament se manté perquè encara tenim prou ingressos per a no perdre diners, perquè si pergueren diners ens traurien del mercat dient vosotros sois marginales y por lo tanto no os tenemos en cuenta. La raó de lluitar en les mateixes regles de joc de llei són aquestes. O sigui, poden sobreviure encara. No fàcilment, però poden sobreviure. ¿Qué haces? Yo voy a preguntarte el futuro de la prensa. Últimamente, bastante citar un artículo de periodista del país que decía que se está pintando no es la prensa de rosa, no només la prensa rosa té molta força com a sector, sinó la prensa considerada seriosa, tipus els periòdics generalistes com Mundo, El País, que s'estan pintant també de rosa potser per la cultura d'espectacle de aquest sentit. El canvi és el futur de la prensa que és cada vegada més espectacle. Home, jo crec que, en la meva opinió personal, el que diu Financial Times és cert, és a dir, n'hi ha una espectacularització de la premsa enorme. És a dir, i n'hi ha moltes vegades que ja no saps on està la diferència de la premsa rosa, per exemple, les portades d'ahir de molts periòdics on eren les dos esquemes, per dir-ho d'alguna forma eufemística, de les consortes de la Letícia i de l'altra, te donen a pensar que efectivament això és una informació que pot interessar a un nucli determinat de gent perquè és una forma de veure, etc. Sí, jo crec que s'està espectacularitzant cada vegada més la premsa, inclús la premsa de referència denominada seriosa, com pugui ser El País, El Mundo, etc. Tu agafes i te dones compte que s'està pervertit, per dir-ho d'alguna forma. Jo crec que s'hi tindrà que produir una criba, com dia abans, on la premsa, internet està canviant molt la forma de veure. Tot el món està perdent diners en internet en aquests moments, però tot el món està en internet. Per què? Perquè no sabem què va passar. El que sí sembla fàcil és que
si no si deixem que s'espectacularitza, acabarem demanant, perquè clar, és l'oferta i la demanda. Si es deixem guiar únicament per la demanda, acabarem donant únicament telebasura, premsa basura, perquè és el que la gent vol. Però mira vostè, l'obligació de la premsa és una altra. O sigui, l'obligació de la premsa és informar i formar a la gent, que és el que en principi hauria. Com acabarà? Jo crec que n'hi haurà dos tipus de premsa netejant el que n'hi ha, i que n'hi haurà un tipus de premsa molt seriosa, però molt elitista. En el sentit elitista no sols per continguts, sinó dirigida a un grup de gent molt minoritari, que la major part de gent anirà a veure aquesta premsa espectacularitzada que acabarà sent gratuïta, perquè es pot fer avui en dia un gratuït. Si tu analitzes des del punt de vista de continguts, inclús de forma de fer, te donaràs compte que la premsa escrita referent cada vegada baixa la qualitat, te pots trobar inclús en faltes d'ortografia en els titulars, i la premsa gratuïta, al front de la premsa gratuïta n'hi ha un personatge que és capaç de fer un bon periòdic, o sigui, periodistes al front. Com crec jo que acaba això? La meva teoria és que n'hi haurà una premsa diferent a la que n'hi ha ara, però més elitista encara, i que la resta serà més espectacle que una altra cosa. O sigui, perquè és una opinió personal, no tinc tampoc. Estem discutint molt nosaltres, per exemple, la postura nostra davant d'internet. Nosaltres sabem que si posem gratuït el periòdic acabem no venent-lo. Vosaltres heu alçat així la mà una majoria de que heu llegit la premsa. Nosaltres no ens podem permetre el luxe de perdre ventes, perquè nosaltres vam tindre el millor any de venda a quioscos, va ser en plena invasió d'Iraq, com diu un amic meu, cuanto peor mejor. O sigui que entonces sembla, ara després, quan ja les coses estan més planes, la gent no té l'obligació o no se sent l'obligació de llegir una premsa militant, és molt pesat el periòdic nostre, és molt difícil, és pesat, n'hi ha que tindre una voluntat de ferro per a llegir-lo, i jo t'ho asseguro que me toca llegir-me tots els mesos, i n'hi ha dies que jo inclús dic que no puc, i pare pitjor. Per tant, o sigui, per què? Perquè cada vegada ens acostumbrem més a les píldores. És a dir, inclús nosaltres mateixes, sense donar-se compte, acabem mirant i llitges i dius, bueno, però és que ara com me llir jo un article que és un article nostre, el més petit de tots, sol ser com 3 o 4 vegades un article d'un diari normal, en tamany, en número de lletres, en número de paraules. Si això li afegixes la dificultat del tema, la dificultat de l'enfoc i el vocabulari, t'estàs molt complicat, perquè clar, el diari normal acabem dient-te, no, si tu analitzes bé, més de 1000 vocablos no s'utilitzen en un diari normal. La nostra discussió moltes vegades és preferir mantindre una paraula que no entén la gent però que està en el RAE, o ficar una nota a peu de pàgina, perquè si jo, per exemple, te parle a la generació vostra de què és una ciclostil, algú sap el que és una ciclostil? Ningú ho sabeu. Bueno, doncs preferim mantindre la paraula, no posar una nota a peu de pàgina, que era com fèiem els pamfletos nosaltres a la vostra edat, que li diem ciclostil o vietnamita. Però clar, si perdem també la forma de dir això, mimeògrafo en el cas ja més cult de la paraula, que era un catxarro, tu escrivies a màquina un cliché, el cliché el posaves, ja ven dos rodillos, tiraves tinta d'impremta, fes així i traies el pamfleto. Però clar, si arribem a tindre internet en l'època nostra, doncs no se l'haurem fet, no faríem pamfletos, haurem fet una altra cosa. Però jo t'he dit, el problema està en que s'està infantilitzant la informació. És a dir, és que lo han d'entender tots. Todos quienes són. Perquè si ho ha d'entendre una persona que llegeix i escriu en un vocabulari molt pur,
acabarem infantilitzant la informació, que és el que passa. És a dir, si tu escoltes un telediari, te donaràs compte que